Què tal? Com estem? Iniciem en aquest moment la segona temporada de Ràdio Ciutat de Castells, programa que ara fa un any estrenàvem i ho fèiem dient que no tenia altra pretensió que parlar de Castells, una activitat que ens apassiona, que ens ocupa i dèiem també, i ho tornem a dir, sovint ens preocupa. I estrenem temporada a les portes de Sant Joan, que cada any marca un punt d'inflexió a la temporada. Per Sant Joan tenim la segona actuació conjunta de les quatre colles de la ciutat de Tarragona, la primera és per Sant Jordi, i tenim un altre gran punt d'interès, que és la Festa Major de Sant Joan a Valls, que vol dir el primer duel entre les dues colles de xiquets de Valls. La plaça del Blat viurà Castells diumenge a la nit, les completes, i dilluns al migdia, migdia de Sant Joan. Aquest calendari vol dir que veurem Castells de nou i Castells de gamma extra, o almenys tot apunta que serà així. Per tant, comencem forts. Serem aquí cada dimarts. Podrem repassar a fons l'actualitat castellera que es vagi generant. Ja som a plaça. Comencem. Ràdio Ciutat de Castells. Aquest és un programa coral que farà possible que cada setmana passin pels estudis de Ràdio Ciutat de Tarragona persones que segueixen habitualment els Castells. I peça important d'aquest programa serà el David Prats. David, benvingut, bona tarda. Bona tarda, Quico. Ell s'encarregarà de moltes coses de la cuina d'aquest programa. El podrem escoltar sovint també, com també escoltem sovint Carles Cortés. Benvingut, bona Gràcies. Tarda. Carles Cortés, per cert, en un moment delicat de l'any en què se sumen els primers castells importants i l'últim partit, el partit del segle d'enguany és un moment delicat, és un moment Nàstic. Preciós sí, però delicat no, és preciós, delicat, és bonic, és il·lusionant per la teva salut, al contrari, és il·lusionant, és màgic, és tot a un partit del desitjat ascens. Efectivament, guanyar 1-0. Estic d'acord que pujaran, eh? El Nàstic, jo també soc jo no ho he dit, que pujaran. Jo he dit que estem amb una victòria servei. Jo crec que pujarem. Bueno, molt estressant tot plegat. En tot cas, atents a Ràdio Ciutat de Tarragona per tota l'actualitat que vagi generant en aquest partit i que el Carles molt ho tindrà a veure. Escolteu, David, Carles, déu-n'hi-do el que hem viscut ja aquesta pretemporada. Anem bé, creieu? Jo crec que sí. Hem arribat ja a nivells de la prepandèmia. Tenim un castell de gamma extra, els castellers de Vilafranca van descarregar el 1 de juny el 2 de 9 al Vendrell. Tenim colles que ja han fet castells de 9 bàsics. Tenim colles que l'any passat potser van tenir una arrencada més tímida i enguany ja hem sumat dosos de 8, com poden ser els castellers de Sants, els castellers de Lleida, colles també de la gamma alta de 7 que ja freguen el castell bàsic de 8. Espera, David, he preparat unes dades, les repassem que així tindrem base per comentar. Gamma extra, n'hem vist un, el 2 de 9 que comentaves, dels castellers de Vilafranca, aquesta diada nova, que és una de les novetats d'aquesta temporada, com era la diada de les colles campiones del concurs. Colles de 9, 4. Castellers de Vilafranca, Colla Vella, Colla Joves i Colla Jove de Tarragona, totes amb el 3 de 9 en folre, i dues d'elles, a més, amb el 4 de 9 en folre, que són Vilafranca i Colla Vella. Colles en 4 de 8, 25. Això és un bon termòmetre de com estan anant les coses. 25, per cert, una de les quals també s'ha de remarcar, colla universitària. Colles amb el 4 de 8 amb el Pilar, per tant, gamma alta de 8. 5, Colla Vella, Colla Joves, Castellers de Vilafranca, Jove de Tarragona i Moixiganguers d'Igualada, en aquest cas, només carregat. Colles amb 5 de 8. 6, Capgrossos, carregat, Castellers de Vilafranca, Jove, Vella, Minyons, fixeu-vos que fins ara no surten els Minyons de Terrassa, i també Xiquets de Tarragona. Colles amb 2 de 8 en folre, Capgrossos de Mataró, Castellers de Lleida, Castellers de Sants, Castellers de Vilafranca, Jove de Tarragona, Joves de Valls, Vella de Valls, Moixiganguers, més un intent dels nens del Vendrell no reeixit. Una mica amb aquest panorama, Carles, t'ha sorprès alguna cosa? No, home, sí, alguna cosa ha sorprès, com el tema de Lleida. Lleida sí que a mi em va sorprendre, a més, aquell dia estava a la paeria, vaig veure aquell 2 de 8, que fins i tot va sorprendre la gent que estàvem d'espectadors, perquè no ens imaginàvem que tiressin el 2 de 8 i el van fer. Segurament sorprendria alguna altra cosa. La resta, l'únic que em demostra a mi és que aquesta temporada promet molt i que serà bonica i que serà agradable, que aquella sensació de que quan hi ha concurs passen coses potser abans del que tocaria, fins i tot, no sé si tocaria o no tocaria, però la sensació és que passen coses abans del que tocaria, amb el gamma extra, per exemple, que deies dels castellers de Vilafranca.
no et sabria destacar, passen tantes coses, hi ha tantes colles de 9, de 8, de 7, de 6, que és molt difícil quedar-te amb alguna cosa. Sí que estic molt encuriosit en com evolucionaran la seva temporada els Minyons de Terrassa, perquè evidentment allí hi ha alguna renovació important, començant per la cúpula dirigent, per l'àrea tècnica, que ens farà veure la Festa Major de Terrassa com arriben. De tot el que has comentat, per destacar un parell de coses. Tenim convidat especial avui d'una colla que ja ha fet Castell de Nou, d'aquestes que anomenàvem, Adrià Calvet, cap de colla de la Jove Tarragona. Benvingut, bona tarda. Moltes gràcies. A tu t'ha sorprès alguna cosa de totes aquestes dades que dèiem ara del que ha anat passant en aquesta pretemporada? No, com a sorpresa, no. Jo també t'he de dir que sóc dolent, Jo segueixo, i sobretot als inicis de temporada, crec que cada colla segueix el seu ritme, que nosaltres ens ho apliquem moltíssim, i si ens mireu fa una temporada nosaltres duíem un ritme i enguany en portem un altre, i això cada colla s'ho sap, té el seu calendari. Llavors a vegades és simplement no tant els números, mirar com ho estan fent, com ho estan gestionant, què estan rodant per dalt, estructures. Clar, jo miro més això i tampoc no sóc persona de mirar d'altres, i a la colla sempre li dic moltíssim que no mirem als costats i que ens hem de mirar nosaltres, sobretot. És curiós això, Els periodistes mirem números i ells miren segurament renovació de troncs, si la canalleta és gran o és més petita, coses d'aquestes, és la diferència. Però fixa't, Adrià, que estàs a totes les... La colla està a totes les llistes de les que hem destacat, excepte el Gama Extra, que només l'hem fet als Castellers de Vilafranca, llista de les colles de Nou, llista del 4 del 4 de 8 amb el Pilar, llista del 5 de 8, llista del 2 de 8 amb Folre. Això vol dir gamma de castells, per tant molta feina a l'assaig. Sí, però no és un bolet d'aquesta temporada, és una evolució de la temporada passada, i aquí quan parlem del ritme de la temporada, nosaltres l'any passat vam adoptar un ritme més tranquil i també veníem d'un 2022 on el 23 recollíem coses, i ara el 24 estem recollint coses del 23, no? I ens permet portar aquest ritme, però de manera natural. I això és un missatge que llancem molt, tant dins com fora. Si no el tinguéssim, no el portaríem. I llavors, i crec que ho hem intentat ensenyar, no? Que cada cop que hem tret castells a plaça, i cada cop el nivell està pujant i cada cop és més difícil, ho hem fet d'una manera bastant natural, no? I la colla ho tenia bastant assimilat i ho hem intentat transmetre així. Per tant, al final és com llegir-te tu com estàs assajant, a on pots arribar, i pum, i ensenyar-ho a plaça, i a partir d'aquí també tenir el calendari que t'ho permeti. I en això del ritme, Adrià, una curiositat per allò que deia abans, en què influeix el concurs o no? Tu has dit que el ritme ve marcat per l'any passat pel que s'havia fet fa 2 anys, enguany pel que es feia l'any passat, però enguany també influeix el concurs en el ritme? Jo en el nostre cas, jo no et puc parlar d'altres, en el nostre cas et diria que no. Sí que tens el concurs marcat al calendari, però en el nostre cas, i sent colla de Tarragona i tenint Santa Tecla, a 10 dies del concurs, 2 setmanes, depèn de com caigui, el teu màxim, en un cas de colla tarragonina, el prepares per Santa Tecla. Per tant, tot el que tinguis a Santa Tecla segurament ho tindràs al concurs. Poc variarà. La Diada Santa Teresa del Vendrell de l'octubre de l'any passat marca el punt d'inflexió, a recuperar aquell nivell que s'havia tingut abans de la Covid-19. Després té una continuació això a l'Esperidió, on es recupera el 4 de 8 amb l'agulla, on també es descarrega el Pilar de 7, on també veiem un 9 de 7 que pot ser un futur, doncs, 9, sigui de 8 o alguna cosa més. És clau la tardor de l'any passat, sobretot el mes d'octubre? Sí, i tant. És clau, i nosaltres teníem un objectiu l'any passat i crec que l'havíem explicat tant dins com a fora. Recordo anar a la tele i dir-ho, que era el 5 de 9. Nosaltres buscàvem el 5 de 9 l'any passat, i trobar-lo va ser Santa Teresa, i va ser d'aquella manera. Allò ens canvia i crec que ens dona un plus de confiança, i que enguany ja hem començat d'una altra manera, no? I ho hem viscut així. La colla allí sí que fa un pas endavant, i completat amb Pilar, amb el 2 de 9, no? I anar recuperant estructures i tocar-ho tot, no? I llavors enguany, crec que per això us deia, que en el nostre cas enguany hem pogut començar d'una altra manera, per la tardor del curs passat, però també per tota la feinada que veníem acumulant i sumant. Deies d'alguna manera que el concurs influïa relativament, que està marcat al calendari, però tenint en compte la proximitat de Santa Tecla, doncs, en fi, que no hi ha massa capacitat d'evolució entre Santa Tecla i el concurs pels pocs dies que hi ha de diferència. Però sí que m'agradaria saber com influeix el fet de que aneu a Sant Fèlix enguany en la planificació de la temporada.
Sí, això en el nostre cas sempre ens ha marcat. A la Jove de Tarragona jo crec que el fet de Sant Fèlix, i a més tenint un agost com tenim, que ja el tenim molt carregat de per si, anar a Sant Fèlix per nosaltres és un plus. De tot, de motivació també, però d'exigència també. Et diria una mica el mateix, com el planifiquem enguany, és que nosaltres esperem que tot el que tinguem a Sant Magí, el Catllà i l'Arbós no variarà moltíssim del que puguem preparar per Sant Fèlix. Llavors, per això nosaltres també la nostra planificació va que la segona quinzena d'agost hem de tenir la colla preparada per rendir al màxim durant quatre diades que són de màxims. Llavors, ens influeix? Bueno, et diria que abans, si no anem a Sant Fèlix, hem de rendir al màxim en tres diades, doncs enguany hem de rendir al màxim a quatre. I hem de preparar la colla perquè una setmana més, amb un assaig més i una diada de màxims, on nosaltres sabem que tenim un focus, que hi ha una pressió extra, que hem de saber treballar en això, i això ho intentarem fer de la millor manera possible. Sé que no t'agrada parlar de castells, eh? Però què és el mínim que li hem de demanar a la Jove? Uah, no, jo no li puc demanar. Veus, ja sabia. Jo li puc demanar el mínim, que és donar-ho tot als assajos i arribar amb tot, i fer-vos posar nerviosos a vosaltres, no? I que us peti el cap en quinieles i totes aquestes coses. M'encanta, m'encanta. Jo no diré un mínim, clar, sempre penses en referència al curs passat. Clar, si el curs passat vam fer el 5 i el 2, doncs enguany ens hem de demanar més, perquè no ens quedarem al mateix punt, això ho sabem. O anirem amunt o anirem avall, no? O ho farem molt bé o haurem fracassat i serem molt dolents, no? I això ho tenim assumit. Llavors, nosaltres, les ganes de tirar amunt, no? I què vol dir? Pues superar el 5 i el 2. I en això estem, Vull dir, treballar en això. El Pilar dona molta vida, molta vida. El Pilar dona vida i per això el busques, i quan el tens l'has de saber gestionar, digerir. El nostre Pilar és molt nou, ja ho veieu. El fem treballar. L'any passat el vam fer treballar, sí. Ho vam intentar, no? Ens va costar una miqueta, a la que el vam tenir, bum, el vam consolidar, vam acabar amb el Pilar de 7, que crec que va ser molt positiu, i enguany hem començat, i la formiga, no?, que va fent, i ara tornem a tenir-lo, no?, que el juguem amb el 4 amb agulla, que el traiem a plaça, que ells s'estan trobant, s'estan coneixent, i això ens dona moltíssim. Parles de Sant Fèlix, creus que podreu anar més enllà del 5 i del 2 de 9? Més de 3 de 10 o de 4 de 9 amb l'agulla? Uah, mira, dos mesos i mig, David, és ciència-ficció. Penseu que el nivell de castells on estem entrant ara mateix amb els castells de 9 i superar el 3 i el 4 de 9, tot és molt difícil, tot. I qualsevol dia dolent et pot penalitzar moltíssim. Per tant, jo ara dir quins castells volem fer... Sí que podem dir que volem treballar, home, clar, doncs si hem obert la gamma amb el 2, amb el 4 amb agulla, amb el 5, doncs clar que ens agradaria tots aquests tres castells pujar-los. Hi ha un castell que jo personalment, i crec que gran part de la colla, té l'espineta, que és amb el 9. Nosaltres amb el 9, que era un castell que teníem molt consolidat, l'últim intent del 9 de 8 no ens surt bé al concurs, i crec que el tenim clavat, i crec que això, aquesta espina ens l'hem de treure. Sigui de la manera que sigui, però ens l'hem de treure i crec que l'hem de treballar per poder-lo ensenyar, i això ja és un nivell molt més alt d'on estem, i superar això, que ja vol dir jugar amb castells molt més grans, aquí entren molts factors en joc, i poder arribar-hi jo crec que passa per aquesta fase d'aquí, no? Ara encara estem una mica lluny de tot això, El Sant Joan estrena alguna cosa? Sí, ja ho vaig dir, crec, dissabte, a l'acabar la diada local. Crec que nosaltres ens hem de plantejar intentar arribar per poder estrenar el 4 de 9 amb folre, ens agradaria. L'any passat ho vam intentar i no ens va sortir. I enguany crec que hi hem d'anar amb la gamma de castells on estem. Però és que si la setmana d'assaig no ens surt com volem, tampoc no ens ficarem un ganivet al coll a nosaltres mateixos. Tenim el calendari per treure els castells quan ens convingui, perquè el tenim, tant al juliol com a l'agost. Sí que ens aniria molt bé per acabar el juny i tancar el juny d'una manera molt més rodona amb 3 i 4 de 9 fets, no? Això ens agradaria moltíssim, sí, però tant dimarts com divendres tenim dos assajos que ens han de servir per afinar-ho moltíssim, i portar-ho amb aquesta confiança i garantia. Què us sembla, David, Carles, Adrià, anem cap a Valls? Ah, estaria bé, també. Doncs fem una pausa i de seguida anem cap a Valls, perquè és la festa major de Sant Joan i han de passar moltes coses. Ràdio Ciutat de Tarragona, 10 anys. La Tecla a casa,
Servei d'atenció a domicili amb el segell de qualitat de la xarxa de Santa Tecla a les comarques de Tarragona. Disposem de la més àmplia cartera de serveis per facilitar la vida a la gent gran i a les persones amb necessitats especials al seu domicili. Autonomia, higiene personal, serveis domèstics, reformes de la llar, seguiment de medicació, acompanyaments a l'exterior, serveis a mida de les necessitats de cada família. Estem a Tarragona i ara també a Cambrils. Més informació, lateclaacasa.cat. La Tecla a casa. Tranquil·litat i confiança. La ruta del Cister, els castells i el seu museu, les calçotades, la natura, les seves muntanyes... Quin grapat de motius per venir a gaudir de Valls. I per l'allotjament, no et preocupis. A l'hotel Clas Valls hi trobaràs una de les millors i més confortables opcions entre els hotels de la província de Tarragona, tant per la seva ubicació i proximitat com pel seu restaurant, on gaudiràs de la millor terrassa a la fresca de Valls. Tant per a una escapada en família, amics o per una estada de negocis, la millor opció és Hotel Clas Valls. Visita'ns i reserva a www.hotelclasvalls.com. T'hi esperem. A Tarragona i a qualsevol època de l'any ens agrada fer-nos el petonet. Quina bona opció de gaudir un licor de crema d'arròs ben especial. I és que és apte per celíacs i intolerants a la lactosa, amb una cremositat extraordinària que resulta una delícia. I és aquest contacte tan especial i saborós entre la boca i el licor que dona lloc al petonet, un moment suau, dolç, delicat i agradable i per compartir. Producte tarragoní reconegut internacionalment que pots adquirir amb ampolles grans i petites. Un regal per tu i un regal pels altres. I ara, també el petonet màgic amb un toc de llimona. Visita elpetonet.cat. Si veus la comunicació com un problema, confia en Quimeres, l'empresa de comunicació de Tarragona que et donarà una solució a mida. Visita'ns, quimeres.cat. La solució, quimeres.cat. Ràdio Ciutat de Tarragona, 10 anys. Iniciem la segona part del programa. Totes les pistes apunten a un Sant Joan amb gamma extra a la plaça del Blat de Valls. Val a dir que falten els assajos d'aquesta setmana determinants, però pel que s'ha vist a Valls aquests darrers dies, tot fa pensar que per Sant Joan es veuran manilles i algun o alguns dels grans castells superiors al 3 de 9 o en forre. Els caps de colla, tot i que prudents, no se n'amaguen. Escoltem d'entrada. El cap de colla de la Vella, Manel Urbano, diu que li agradaria un Sant Joan similar al de l'any passat, que va ser quan la plaça del Blat van veure el 4 de 9 en forre i el Pilar de 8 en forre i manilles. Escoltem-lo. Bé, ho acabarem de perfilar. M'agradaria fer, com he dit alguna vegada, un Sant Joan que s'assemblés al de l'any passat i per això estem treballant. Castells en cartera, fent feina, que la que no arribi per Sant Joan serà feina benvinguda per el juliol i l'agost, i aprofitant aquest embranxi de gent que tenim i el bon ambient que hi ha aquí al local, pues, per provar que fer proves una mica més a no tan curt termini, sinó a mitjà o llarg termini. No? La colla jove s'han vist assajos de manilles amb el 2 de 9 i el Pilar de 8. El Pilar de 8 ja al mes de maig es posaven manilles al carrer d'en Gassó. El Sant Joan que s'imagina Francesc Ramon és ambiciós. Comptem completes i al migdi de Sant Joan, i si es compleixen objectius, pot haver-hi doblet de manilles. Bé, bon assaig del veí, aquí hi ha tot obert per intentar emmanillar Sant Joan, que és la intenció que tenim. Per emmanillar un o dos? Bueno, primer hem de fer dos castells de nou, a la mateixa diada, crec que és important. Segurament hi afegirem algun castell més de 8 que encara no hem tret. I si això va tot al seu ordre, pues, podria ser que en tinguéssim dos de manilles. El castell de 8, dèiem, el castell de 8 que els falta, els de les joves de Valls, és el 5 de 8, que encara no hem vist enguany amb la camisa vermella. L'any passat, les joves s'estrenava a completes amb un castell de 9 per primera vegada en la seva història. L'últim gamma extra de les joves per Sant Joan va ser el 2016, quan van descarregar justament el 2 de 9 amb folre i manilles que tenen plantejat per aquest Sant Joan. Es veuran els castells que es veuran, passarà el que hagi de passar, però la feina feta quedarà pel tram següent de temporada. Francesc Ramon ho té clar i preveu uns bons juliol i agost a la colla joves. Doncs molt bona, la veritat és que el treball amb d'altres castells va molt avançat, perquè fa molt de temps que estem treballant i crec que si fem aquest petit pas i tanquem aquesta porta, tenim un juliol i un agost que promet molt.
juliol i agost, que promet molt. I a la vella, Manel Urbano li dona molt de mèrit el fet d'arribar a Sant Joan amb diverses cartes per jugar, el 2 de 9, el 4 amb el Pilar, el 5 de 9, el Pilar de 8 també. Poder triar castell vol dir que s'ha fet molt bona feina. I has fet les, portem dies fent aquestes proves d'aquests castells, estan anant bé, i bueno, quedem una feina una setmana i a veure com ho acabem de venir, i la veritat és que pinta. I tens la sensació que hauràs de triar castell? Sí, tant de bo hagi de triar castell, serà un bon senyal, que hagi de triar castell serà un bon senyal, tot i que no hem de perdre vista que és Sant Joan, i Sant Joan no... I no tots estem tan preparats, ni físicament, ni a cada tan rodada per poder fer tantes coses noves. Quan ho hem d'acabar de mirar, la decisió serà difícil. Segurament serà molt difícil. Ja ho veieu, molta prudència. De fet, aquest mateix argument que ara acabem d'escoltar de Manel Urbano és el mateix que va utilitzar el 2016, que va ser quan la Colla Vella, per Sant Joan, va descarregar el 4 de 9 amb el Pilar, va descarregar el 5 de 9 i va carregar el 2 de 9 amb Folre i Manilles. Per tant, que cadascú pensi el que vulgui, però pel que es veu al pati d'assaig... Els caps de colla són molt repetitius. Bueno, és una mica com el futbol és així, no? Correcte. Ells et calen més expressions, potser no, cal... No, no, que jo trobo bé, eh? Jo seria el meu... O sigui, l'Adrià Calvet té el seu llibre d'estil, el Manel Urbano el seu llibre d'estil, i qualsevol té el seu llibre d'estil, i jo ho trobo bé. Això ens serveix a nosaltres per dir... Sabem més o menys com pensa. No exactament, perquè no estem en el seu cap, però sabem més o menys com pensen. O quin és el tarannà, o quina és la manera de fer. Vull dir, l'Adrià Calvet té una manera de fer diferent a un altre ex-cap de colla de la Jove, o el Manel Urbano respecte a un altre. I això serveix quan fan dues, tres, quatre temporades, bueno, per dibuixar més o menys com podria anar. Més o menys, eh? No vol dir que sigui igual. A mi m'agrada. Sí, sí, a més aquí ja comença... Jo vaig detectar, parlant amb els caps de colla, vaig detectar ja una certa estratègia de marcatge del rival. Sí, això està bé. Jo estic encuriosit, per exemple, amb la Jove enguany, quina serà l'expressió que substituirà el clic del quadre de Santa Rosalia Torredembarra. El clic ja l'hem viscut. L'Adrià, suposo que ha d'estar ja maquinant quina ha de ser la nova expressió. No, serà més espontani del que et penses. Això no és premeditat. Moltes vegades t'arriba. No? I és com totes aquestes cavil·lacions que fas. Quan has de decidir castells, no? has de captar coses a vegades, no? I t'esperes als assajos a veure proves, la gent, sensacions, i amb el teu equip tècnic doncs ho acabes decidint. I tota la informació que nosaltres, els periodistes, no la tenim tota. No, evidentment, però això és una obvietat, eh? Sí, i ens equivoquem amb moltes coses, sí, perquè sí. És evident que és ell qui té i baixes d'última hora, imprevistes... Clar, que això moltes vegades quan estàs en una diada, estaria molt bé saber-ho, perquè tu estàs veient un castell i no saps que han canviat l'equin perquè avui no es trobava bé. I el castell és diferent, perquè no s'ha treballat així. O algú de la canalleta, o algú de dins, de dins un folre... O a vegades canvis de programa, que no saps per què passen... I això a vegades estaria molt bé poder-ho saber abans, i moltes vegades a nosaltres ens agafen fora de joc, és veritat. O fins i tot dificultats per aparcar. Allò que has de canviar de castell en una ronda, tens previst fer un castell X i has de canviar perquè el casteller que t'ocupa una determinada posició no ha trobat aparcament. Això ha passat. Bueno, un dia hem de parlar de l'estrès del cap de colla. Sí, és veritat. Perquè, Adri, a tu t'agrada ser cap de colla? Sí, clar, si no, no ho seria. No, ja, però és el que et pensaves o no? O més o menys? Bueno, jo crec que sempre és una miqueta més. I la bogeria dels castells cada any és una miqueta més, em sembla, eh? Tinc aquesta sensació. Jo també t'he de dir que havia viscut dins un equip tècnic i havia vist coses, no? Però viure-les en primera persona, sí, té un punt de... és gros, però clar, si no t'agrada no ho fas. Però això de rebre un missatge a la vigília a no sé quina hora de la nit que et diu tinc febre. Sí, però què fas? Això forma part d'un col·lectiu com una colla castellera, jo crec, no? O sigui, són molta gent de moltes edats i moltes necessitats i situacions, i això forma part de... que jo crec que són coses que no te les pots anticipar totes, però totes les que tinguis més preparades, peces, recanvis, estructures, tal, per això a vegades, no?, ens diu, no?, o inclús gent de la colla et diu, no?, tira més, no?, i tu dius, espera't, perquè jo he de tenir preparats com... tres
plans a vegades perquè es donen situacions que no controles. Tres plans, flipa, tres. Quantes hores al dia més o menys dediques a fer de cap de colla? Al dia? Sí, més o menys, una mitjana. Depèn de la temporada. En aquesta, quan calcules més o menys? No, de la temporada, vull dir, no és el mateix a l'estiu que a la tardor, Però sí, home, també hi ha dies que te'ls prens com més tranquils, de desconnexió, però un dia que tens assaig, doncs, home, entre les hores d'assaig i les converses i les preparacions i tot, doncs et diria que en un dia d'assaig complet d'aquests grossos, 4 o 5 tranquil·lament. És gairebé una jornada laboral, això, Sí, sí. No, per això cobren el que cobren. Sí. Sant Joan, pel que apuntaves abans, els dos castells a nou, acompanyats del 5 de 8, del 4 del Pilar, això ho tens decidit? No ho hem decidit. Crec que és la gràcia de tenir diverses estructures. Crec que l'objectiu és clar d'ajuntar-los, els dos castells de nou, ens interessa, però no pensar-nos que ajuntar-los és així de fàcil. No. Crec que la diada del local ens va servir per veure la magnitud d'on estem jugant, amb el 3 de 9, l'encaix amb tot plegat, que no et pots despistar en cap moment i que és una diada on crec que la colla ens hem de trobar i veure on podem aspirar realment, no? I si podem ajuntar-los bé, amb múscul, i poder sumar tota una diada de tres castells i Pilar completa, crec que això ens anirà perfecte. I el Pilar de 6, de 7? I el Pilar, doncs, és com sempre. Nosaltres el juguem d'aquesta manera, l'assajarem al màxim durant la setmana, però el Pilar sempre té un hàndicap, que és el quart castell. Llavors t'ha d'anar una diada bastant rodada com per poder arribar a la ronda de pilars i poder ensenyar. Ens encantaria ensenyar-lo, però també hem de veure la setmana, que s'hagi perfecta, i llavors arribar en disposició, i per poc que puguem, sí que ens faria molta il·lusió ensenyar-lo també. Com ho veieu? No, home, que promet, és el que deia abans, promet molt la temporada de la jove, i crec que promet molt, i molta gent enveja la colla jove. Parles amb la gent del món casteller, gent d'altres colles, i envegen sobretot el volum de gent que arrossega habitualment els assajos o a les diades, que veus que la comparativa amb altres colles deixen altres en evidència, però sobretot pel volum de gent que té la jove. I a mesura que avança la temporada, que arriben aquestes grans dates, agost, setembre, encara s'accentua molt més tot plegat, i bueno, suposo que això pel cap de colla ajuda molt, saber que tens tota una colla que hi ha al darrere que tira i que ve i que t'ajuda. Molt bé, Adrià Calvet, hi hagi molta sort aquest Sant Joan. Tinc una última pregunta molt ràpida. Sí, jo també tinc una, Quico. Vinga, va. Però superràpida. Ràpid, que anem... Jo et voldria preguntar, també sí que no t'agrada parlar d'altres colles, però tenint en compte que estem a Tarragona, hi ha una altra colla que també és colla de nou, com són els Xiquets de Tarragona. Com analitzes l'inici de temporada dels Xiquets? Ostres, no. Aquesta no me l'esperava, Soc la persona menys indicada per respondre't aquesta pregunta, David. Perquè no l'analitzo, simplement, perquè és que no... O sigui, puc veure números com de les altres colles i puc veure les quatre fotos com de les altres colles, però no tinc un criteri. Prou feina tinc jo amb la meva colla com per mirar-me els Xiquets de Tarragona, el Serrallo, Sant Pere i Sant Pau. Amb Serrallo i Sant Pere i Sant Pau hem coincidit més a plaça i els he anat veient en directe, no? Però amb els Xiquets de Tarragona els he vist a Sant Jordi i després he vist els castells que anaven fent, i ja està, no et puc contestar, jo no tinc criteri. La meva pregunta és amb resposta molt fàcil. Oblida't de la colla jove, Tu ets un cap de colla, tu aniràs al concurs. Tu qui creus que són els tres castells guanyadors del concurs? Encara no he fet la travessa, perquè no sé quins seran els tres. I aquí cada colla que pugui guanyar el concurs jugarà amb les seves armes, perquè n'hi haurà algunes que tiraran cap als de 10 i n'hi haurà algunes que tiraran cap als nets. No sé si algú serà capaç de fer els dos nets, el 2 i el 4, i jugarà el 3 net, que entrarà en acció. No sé si algú jugarà amb el 3 i 4 de 10 i llavors jugarà amb un castell net, i llavors no sé si entrarà algun castell d'aquests que encara hem vist molt poques vegades a la història. El 9 de 9, per exemple. Com el 9 de 9, el Pilar de 9, coses que hem vist els dos últims anys i que hem vist que són reals. Llavors, com que tots ho hem vist, doncs molaria que es tornessin a veure a Tarragona, a mi m'encantaria. Serà necessària la cinquena ronda? Tant de bo.
Oh, m'agradaria molt. Les 7 de la tarda i encara estarem allà. No, perquè ara hem guanyat molta agilitat i tal. És dur, eh? No treu duresa. Per la colla, segur. Pel volum. Però tant de bo fos necessària... Pel món casteller crec que seria un indicador de que hi ha hagut partit, no? I això és bo. I castellassos. La Jove va tenir partit. Sí, fins al final. La Jove va tenir partit. Sí, crec que si et mentalitzes pots arribar-hi bé. Doncs ja, Calvet, moltes gràcies. Després és en Joan, una mica de descans o sí, juliol donem, intens? Donem una setmana de descans després de Sant Joan, però després el juliol ja hi tornem. No tant a nivell de diades, que en tenim tres, però sí que a nivell de ritme d'assajos, clar, és el que us deia abans, nosaltres l'agost no ens permet com treballar i preparar. A l'agost estem quasi executant castells. Com els equips de bàsquet de l'NBA, que no poden entrenar tants correcte, partits que tenen. Això, de viatges que fan. Tot el que no facin a pretemporada ja... Correcte. Mal fet. Doncs mal. Una mica això, així que intentarem apretar-ho bé el juliol. Molt bé, doncs molta sort i temps hi haurà d'anar analitzant amb tu o amb altres membres de la colla la marxa d'aquesta temporada de la Jove Tarragona. Gràcies. Moltes gràcies. David, recorda'ns una mica què hem d'anar a veure aquest Sant Joan. Tenim la... De fet, ja ho hem dit, però bueno, per recordar-ho, horaris. Dissabte, sí que potser alguns estarem al Nàstic, però a Reus hi ha a les 6 de la tarda la diada de Sant Pere, els xiquets de Reus, Capgrossos de Mataró i Castellers de la Vila de Gràcia. Diumenge també al migdia els Castellers de Vilafranca actuen al circuit de Catalunya, caldrà veure si hi ha alguna sorpresa, i a la nit de completes a Valls, Castells a l'Antiga amb la Vella i les Joves, l'endemà, una del migdia, també la diada de Sant Joan a Valls, amb les dues colles dels xiquets de Valls, Vella i Joves, i al vespre, 7:45, a la plaça de la Font de Tarragona, la diada de Sant Joan amb les quatre colles de la ciutat, Jove, Xiquet, Sant Pere i Sant Pau i Serrallo. Doncs aquest és el panorama que fa dilluns, que ens dotarà de material per parlar-ne la setmana que ve en aquest programa, que ja sabrem, per cert, si el Nàstic serà equip de segona A o no? Ja ho sabrem. Sí, sí, clar. Ho sabrem dissabte a la nit. Podrem comentar, també. Sí, i tant, home. Futbol i els Castells tenen... És el mateix. Hi ha molta gent de Castells que és aficionada al futbol. Moltíssima. I a l'inrevés. Correcte. Molt bé, doncs això. La setmana que ve tornem explicant tot això que acabem de comentar, a veure com haurà anat, especialment, amb especial atenció, aquestes diades de Sant Joan de Tarragona, a la plaça de la Font i de Valls. Gràcies i fins la setmana que ve. Adéu-siau.